em preocupa del meu fill, ara que s'està fent gran, que s'adapti socialment, rodejar-se de bones persones i que l'ajudin i que ell ajudi aquestes persones també a tirar endavant. I si un va per una autopista amb un cotxe molt nou i molta bona carretera, nosaltres anem amb un tot terreny per un camí de carro. Sotracs i més sotracs, pel camí també en trobes que estan en la mateixa situació que tu i entre uns i els altres anem tirant per allà aquell camí. Al final arribarem al mateix puesto. Et resitua, et canvia una mica l'esquema de valors, moltes coses que tens a la vida, tant a nivell personal com professional, les deixes de banda perquè ell és la prioritat absoluta que tens. M'ha après a no discriminar per cap raó, ni per raons de raça, ni per raons estètiques, ni per raons de capacitats. És que ha estat un regal perquè ens ha fet molt millor tots els que l'envoltem.